una vegada complides 6 setmanes de confinament i després de que el govern de la nació farà una nova pròrroga fins al 9 de maig, vull compartir amb tots vosaltres una sèrie de reflexions i indicacions relatives a aquest nou període que ara tornem a començar. Tot aquest temps que deixem enrere no ha sigut gens fàcil per a ningú, ni xiquets, ni majors, ni adults. Esta situació ha posat cap per avall la realitat, tal i com la coneixien, i en molts pocs dies hem hagut d'adaptar-nos a una nova forma de viure, de sentir i de comportar-se. Per això, com a alcaldessa, vull agrair-vos a tots els picassentins i picassentines la vostra actitud i comportament exemplar que haveu tingut, ja que, amb molt d'esforç, heu complit amb la norma d'eixir només de casa en cas estrictament necessari. I en cas de fer-ho, heu pres les mesures de protecció necessàries per minimitzar el risc de contagi. Ja ho dèiem al principi, aquesta batalla contra el virus Covid-19 la guanyarem entre tots i totes, i així està sent. A més, vull fer una menció especial al treball incansable i l'esforç del personal sanitari i administratiu del nostre centre de salut i a tot el personal sanitari en general. Ells i elles, dia rere dia, des del primer moment de l'inici d'esta crisi, han estat donant-ho tot de la manera més propera per atendre les necessitats de cura de la ciutadania, actuant sempre amb responsabilitat i amb la intenció que ningú se sentirà sol en cas de malaltia. Gràcies, metges, metgesses, infermers, infermeres, auxiliars, administratius. Gràcies per la vostra empenta i la vostra força en la lluita des de la primera línia. Així mateix, no puc oblidar-me de les forces de seguretat, policia local, Guàrdia Civil, l'agrupació de Protecció Civil de Picassent, unitats militars que han visitat estos dies el nostre poble. Gràcies per la vostra tasca de vigilància dels nostres carrers i d'ajuda a la població en tot allò que teníem i que ens feia falta. Novament, un agraïment i reconeixement públic a totes les persones que voluntàriament han dedicat nombroses hores de dia a la solidaritat, des de particulars, passant per associacions locals i també empreses de distints sectors que tenen com a activitat prioritària el treball per la protecció i el benestar dels demés. I com no, agrair també el treball intens del personal de serveis essencials, neteja, recollida de fem, deixalles, supermercats, forns, farmàcies, llum, etc., els quals, tot i el confinament, han d'eixir dia rere dia i deixar a la família en casa perquè han d'anar a treballar. I també vull tindre una menció especial pels treballadors i treballadores de l'Ajuntament de Picassent, els quals, uns teletreballant i altres de manera presencial, fan que l'administració local complisca amb les seues obligacions de servei públic, mostrant-se sempre al costat i a disposició dels ciutadans i ciutadanes. Des de l'Ajuntament estem fent un gran esforç per gestionar de la millor manera possible tota aquesta situació sobrevinguda, oferint solucions i col·laborant des de totes les àrees per afrontar els reptes que dia a dia se'ns van plantejant. Així, per exemple, des de l'educació s'ha treballat per tal d'evitar que la bretxa digital siga motiu de desigualtat i impedisca la continuació del procés d'aprenentatge dels escolars. També dir-los que en matèria educativa tenim en l'escola d'adults el professorat de les activitats reglades s'està treballant en la plataforma digital i el contacte amb l'alumnat és via WhatsApp i vídeo. Al igual que des de l'àrea esportiva també tindran lloc algunes de les activitats que realitzen al poliesportiu municipal de manera online a través de les plataformes digitals. L'àrea de serveis socials està treballant d'una manera intensa al 100% per garantir els serveis bàsics i dotar d'ajudes a les famílies més vulnerables. Així com ve ressaltar el contracte que s'ha tingut amb Creu Roja
amb una quantitat de 6.000 euros que ajudarà a 100 famílies més vulnerables. I des de l'Oficina d'Atenció Ciutadana continua funcionant, i ara també d'una manera presencial amb cita prèvia. Els serveis municipals i els de neteja són molt essencials. Per això, quotidianament, continuem insistint en les tasques de neteja i desinfecció dels carrers i zones públiques més transitades. Des de l'àrea de participació ciutadana s'ha aconseguit coordinar l'actuació solidària del poble en la iniciativa Picassent Ajuda. I a més, este passat cap de setmana ha tingut lloc el primer hackathon virtual de Picassent i de tota la comarca, amb l'objectiu d'impulsar idees i projectes aportats per la ciutadania per millorar el poble de manera creativa i innovadora, evidentment, per a les properes setmanes de confinament. Ja portem 2 edicions de DJ Fest Picassent, música en directe a través de les xarxes socials a càrrec dels DJs del poble que de manera altruista volen alegrar-nos les vesprades durant el cap de setmana. I també des d'esta àrea, quan s'acabe la seva confecció, d'una proximitat immediata se repartiran també mascaretes infantils. L'Ajuntament, evidentment, no oblida la seva vessant cultural com és Oci a Casa i des de l'àrea d'Igualtat també continuem en coordinació amb serveis socials i hem aconseguit que les dones que ho necessiten tinguen accés a ajudes econòmiques d'emergència. I ara comencem una nova etapa. D'ací i fins al 9 de maig viurem encara en l'estat d'alarma i haurem de continuar respectant les normes del confinament, però comptem amb algunes mesures que ens aliviaran un poc. Així, els menors de 14 anys poden eixir de casa a donar una volteta, passejos curts, en els que els xiquets i xiquetes poden esplaiar-se sempre que complisquen les mesures de protecció. Per això, des de l'Ajuntament, apel·lem la responsabilitat dels pares i les mares, perquè aquesta primera mesura de flexibilitat del confinament siga el més segura possible. I prompte podrem eixir també els adults a caminar, a passejar. Però per això hem d'estar atents a les indicacions del Ministeri de Sanitat. Continuarem treballant per aconseguir reprendre a poc la normalitat tan desitjada, perquè és el desig de totes i de tots tornar a trobar-nos, ajuntar-nos i compartir bons moments, però hem de ser conscients que hem de tindre paciència i que hem de ser prudents en totes aquelles decisions que se prenen. Esta situació que vivim, com ja he dit en diverses ocasions, és un gran repte per a la societat. De la nostra capacitat d'adaptació dependrà l'èxit o el fracàs. Nosaltres, com a polítics i responsables de la gestió de govern, ens pesa haver de prendre, de vegades, decisions que sabem que són colpidores i dures de portar. Decisions com ara, per exemple, la suspensió de les properes festes de la Miraculosa i la Fira de la Tapa. Uns actes molt lligats al nostre poble i al nostre sentir, de celebració i de festa. Però les mesures de prevenció exigides pel risc d'un repunt en el contagi del Covid-19 fa que aquesta suspensió, tot i que no és plat de gust per a l'equip de govern ni per a ningú, s'hagi de portar a terme. I en aquest sentit demanem comprensió a la ciutadania respecte a aquestes mesures i d'altres que hauran de vindre més endavant. Hem fet i continuarem fent un gran esforç, però hem de saber que el risc de contraure la malaltia continua i no podem jugar-se-la a la primera de canvi. Tenim una gran responsabilitat com a governants i hem de complir-la, sobretot quan és la salut de les persones la que està en joc. Encara que de vegades aquesta responsabilitat suposa prendre mesures que no són satisfactòries per al veïnat, però no oblidem que la salut és el nostre primer objectiu. Hem de continuar mirant cap endavant,
no decaure i fer lloc a l'esperança. Creure en un futur que, encara que a curt termini, no siga com ens agradaria. Hem de valorar-lo amb una ment oberta a tot allò que està per vindre. Tornarem a retrobar-nos, a gaudir de famílies, amics, amigues, també de la festa i de tot allò que ens fa feliços. Per això, des de l'Ajuntament, continuarem velant i velarem perquè cap persona es quedi arrere i que Picassent torni a ser un poble per a viure i per a conviure. Moltes gràcies.